Anem de festa? A on? No ho sé, muntem una. Disco Mòbil DJ Blazy. La música més potent. 10.000 watts de so i 15.000 de llum d'última tecnologia. Pluja de regals, pirotècnia, confeti i molta animació. I preus econòmics per festes majors i esdeveniments de tota mena. Festa assegurada amb Disco Mòbil DJ Blazy. Busca'ns al Facebook DJ Blazy.